Que era pues els que són mitjà, no? Que és que jo estic al mínim. A mitjà. Però si vols pots ficar-los en el preset mitjà i llavors crec que t'ho canvia tot ja, perquè no creixegi. No cal canviar cada paràmetre individualment. Vale, vale, vaig. Quina poca gent que mou aquesta merda, tio. Van aixina els dies de l'Oriol Leònic. Van aixina el que el senyor t'escolti. Profile. Vale, ja tinc el plan magistral fet. Voleu fer chat o...? Fes un chat amb el Pauca, jo, tu i Poliski. Val. Mal dels estic fumant en sèrie d'aquestes dues, eh? Copiat. Vale, no, Pau, que ja et va. Ara ho intento. Vinga, nanos, ja sabeu, m'agrada estar al màxim silenci possible, es parla, a vegades, i situació de combat és sagrat, formarem a la dreta vermell, i vinga, l'esquerra, m'ho amb l'esquerra. Em sembla que no ha sortit l'altre spawn. Nordrex. Vinga, esquerra vermell, vinga, movem de blau. Poneu-li a l'alt, ràpid. Hòstia. Pol aeri. Què passa? No, que està mirant aquí. Gem posant de sign. No, sisplau. Ens falta gent, no? Som aquesta lenxa. El darrer no és el Taros? No és el Taros al darrer? Falta el Taros. Ah, vale. Joder, esquizo talos. Atal tercer. Sortim. Mira que m'ha... Pues m'acaba de copiar, no? Sí. Ha mort, perquè no... Informo que no em carregaré el mapa, eh? Si vols fico a l'altre tercer. No, ja. Reinstal·la el mod. Estem a la live. Aprofita reinstal·lar el mod, talos. Com que l'altra línia? Estàs bé, no, aquí? Casaguer, estàs a l'altra línia? Sí, ara estava a l'altra línia. Sí, que hem perdut la meitat de regiment abans de començar. Quin color d'uniforme teniu? El blau, el de 63 unitat. Preparem l'alto, el tu, vinga, posicions, Casaguer, com a quart. Ara un quadre més. Vinga, vas quart, Casaguer, barrera del vermell. Sí, el Víctor. I el Víctor s'ha colgat aquí, ara. Me'l còpies per Casaguer? Sí, un moment. Ara, perdona, l'ordinador, perdó. Ja està, gràcies. Sortim. Intriga massa, eh? Tu els tens controlats, no? Jo no tinc ni idea. A la dreta s'ha passat el riu, la major part d'ells. Preparem l'alto. Alto. Vista dreta. Foc a la línia que acaba de disparar. Estan lluny, ho sé. Vinga, recarreguem tranquil·lament. Vale, ja puc entrar. Vale, vista dreta, veu, canvi oficials. Vinga, no era d'edició.
Surtim. Vale, intento que no passi vermell. Ok, ok. Bueno, bueno. Buah, vaya armada. Para el alto. Alto. Vista esquerra, toca la línea. La que acaba de disparar. Disparas por la força amb una. Boníssima, trofete! Mantenim el foc a la discreció. Amb armada heavy, eh? Com no, com no. Sí, sí. Disparem a la línia gran. Sí, sí, sí. Múltiples objectius, vulgueu. Vinga, últim tret. La cavalleria és així, també. Se viene, viene. Vinga, reformeu, Miriam. Miriam, reformem, hem de disparar. Últim tret, dreta, dita. Vista dreta. Surtim. Desplaçament dreta. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Alto. Vista esquerra, recarreguem. Foc a la línia, gran. Vinga, mantenim el foc. Tenim una línia a l'esquerra, que està lletrada per la recta que atacava la cavalleria, i a més si surten d'allí els dispararan. Vale, vale. Hem donat a vosaltres? Vinga, tireu cap a la línia. Vista dreta, surtim, no estan esperant massa les línies. Desplaçament esquerra. Tornem a la línia ja. Preparem l'alto, vista dreta, recarreguem. Tenim fut, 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 tio. Portem l'altre rex, acoplat. Ah, no, és rec, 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 rec. Vale, vista esquerra. Surtim. És que ara mateix vermell no ens interessa fotre un tret, eh? No, i tenen una cleta gran la de l'altre dia. Digue-li al Pau que intentem moure el casquerri que intentarem passar-se al riu. Zona. Vaig recte, vaig recte. S'ha caigut? Sí, no? Que n'hi ha, n'hi ha, no estan a... Vole. Sigui Bernau. Desplaçament esquerra. M'havia quedat loquíssim. Tornem a la línia ja. No ens ho deixarem igual, eh? Preparem l'alto, alto, vista dreta. Vermell, vermell, no em seguiu, no em seguiu. Vale, diu que em segueix el Pau. És que no m'ho deixarem passar, eh? Hi ha una línia seua que no creua el riu. Com no facin els arts. Vinga, mira, la meva dreta, vinga. Foca la línia que creua. Hòstia, els de l'Aix. Els de l'Aix hi havia intentat creuar 104, tio. No pot ser tan mermada. És que parlem massa força, tio, i no em fa res. Vinga, la meva dreta vermell i fa el foc. A la línia sota, al riu, al riu, al riu, al riu. Bones. Bones, Moragues. Bones. Tira cap a baix, Moragues. Vale, vale. Vinga, seguim el foc a la discreció. És que estic cagant-nos perquè no podem passar literal, eh? La cavalleria ha tornat enrere, però hi ha una línia gran a l'esquerra. Una línia bastant... La tinc copiada, al foc. Vista esquerra. Sí, però els hem de treure raid per massa, eh? Heu endut dues línies, eh? I són... és bastant marcat aquest alt. Dues línies. Carregat de vermell. Sí, sí, tothom carregat. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alt, la meva esquerra. Foc a la línia. No, no, no. Li hem de fer... A discreció, sí. A discreció, sí, a discreció. Contra la línia que ve. Aquesta més a prop, més a prop. I serà un últim tret, eh? Vinga, vinga. Alto el foc, alto el foc. Bona, tal. Vista dreta.
He de canviar ràpid de fiar vermell? Sí. Li fem el control de la línia aquesta. Xurtim. Desplegament dreta. Tornem a la línia aquí ja. Si no sabeu com va tapar absoluta. Desplegament dreta de nou. Tornem a la línia. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra, foc. Vinga. Una línia menys, avui fora, ara. Alto, foc! Estem a dret, no. Vista dreta, copiat. Copiada. Ha estat bona aquesta, eh? Desplegament dreta. Tornem a la línia. Desplegament dreta de nou. Tornem a la línia. Desplegament dreta de nou. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra, foc a la línia, marabarada. La veieu? Darrere dels arbres? Vinga, disparat de la meva esquerra, Movem. No vull que ens disparin, som masses. Mantenim. Si ho fem, la podem guanyar, vermell. Una línia per darrere, tal cop de mala. A l'esquerra, a la que veig, me la coges. Giro front. L'altres? Els aviso. Vista dreta, és igual. Sortim, necessito un mòbil vermell, necessito el teu fusell. Desplegament dreta. I vaig a veure un trau, Ok. L'hem de línia vermella. Aquí podem fer la partida, això són les dues línies que treuen. No l'han vist. No l'han vist, uah. Desplegament dreta, mantenim. Preparem l'alto. Tornem a la línia. Desplegament esquerra. Abarquem. Tornem a la línia. Desplegament dreta. Tornem a la línia. Desplegament dreta de nou. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Alto, vista esquerra. Foc a la línia. Vinga. Tenim la palla darrere. La tinc copiada, perfecta. A discreció contra la lleugera, que no s'escapin. Vista dreta, sortim fora! Desplegament dreta de nou. Vinga, movem. Preparem l'alto. Tornem a la línia, ja. Desplegament dreta. Tornem a la línia, preparem-ho. Vinga. No, m'ha matat, tio. Vale. Anem a metge. Serà un vista esquerra i podem foc, eh? Com sigui, que li podem foc. Tornem a la línia. Foc. Has carregat abans d'aquí la càrrega i en teoria ens trencaves la càrrega ja tot sola. Vale? En el cas que ho hagi fet, faries llei o ens faries llei a l'oficial o sí. Ho he vist i recolat. Vale, molt bona, nanos, feta un trànsit i és el que hi ha. S'ha fet el que s'ha pogut. Veurem ara si... No, estem perduts. Estem perduts més que res per les dues o tres línies que hem demanat al principi. S'han anat suïcidant una, no sé per què han fet allò. El nostre paper ha estat bo, eh, nanos? Estic content. Vinga, canvio de posicions, vermell en segon, pelat en tercer, atat el pas en quart. Fantàstic. Ahir hem perdut el creuament. Hem perdut massa, entre marmada i marmada. Hem perdut massa. Aquí al final és un joc de posició absoluta i... De totes formes, en aquesta última onada, la línia que ens carregava, quan els hem matat de tret. Hem matat tres, no? O així? Tampoc teníem tota la línia de tret, bastant apurat, eh? Arrobes bastant regalat de l'oficial, eh? De l'altra línia. Tot i així ens hem guanyat. La càrrega ens ha embolat, eh? Érem més, però ens ha embolat massa, eh? Tio, ja hi tornem a ser amb passió tardada. Tu, hi ha molts regais, eh? Que sempre guanyarà la sèrie. Per la nit posa els cavallos, no?
Sí. Però si sent jugador, està molt bé, eh? Sí, però ara de res, eh? Vale, tinc copia de les posicions. Tercer, Velator. Copi. Quart, Hòstia. Per mapa, és un mapa que es va jugar en Remenestres de la nit. Espero que no faci aquest mapa, de Déu. És un problema que el Paradise. Vosaltres feu millor mapes. Sí. Si mires a diferents punts d'aquest mapa, si mires cap a tota, se't serveix, vaja. Seguim a França. Sí, mateixa unitat, 63. Però a mi quin mapa m'agrada, eh? Si no haguéssim marmat, crec que m'han sortit. I si no haguéssim marmat tant en les dues línies aquelles, que no en tens realment. És aquella línia vermell que han intentat treure el 54. Però han fet ja amb els junts? Sí, l'estan fent ara. Però és un puto normal, no? És un puto normal, no? Hi haurà un remel, hi haurà escrit... Bellitat, tio. Bellator, Hòstia, aquest mapa és molt pla, però té molta vegetació plana, o sigui, baix, costa de veure les línies. Sí, hem d'estar molt atents, per seure però estàs atent, eh? L'edifici és una manera de la casa que està enmig, no? Sí. Edifici. Vale, nanos. Perdó. Anem de blau. Formarem la mala teva vermell. Hem de sortir ràpid. Hem d'agafar la poció abans d'ells. Qualsevol perturbació en el terreny és avantatjós i hem d'estar abans d'ells. Hi ha un camí que sembla una trinxera. Sí, justament estic allà. Vinga, ho estem fent bé, a la dreta. Dreta, vermell. Ja, sóc a la dreta, ja. Som-hi. Idea. Ja hi som. Línia preparada per l'Avelator? Sí. Oficial de posició vermell? Yes. Curtim. Saps qui està al senyor Gerard, no? No. A fer ahir? No, és que no ho sé tampoc. Està de ple, però està de ple. M'ho ha dit el polici, no pot ser que no tingui avui Gerard, és que sense tenir avui Gerard, la diferència està fent bé, eh? Estan a l'esquerra, nens, posició de combat. Preparem l'alto. Desplegament dreta, preparem l'alto. Vinga, seguim. Tornem a la línia, preparem l'alto a la meva esquerra, foc a la llibre. Vinga, rebentem. Els hi tornem la guarda que ens han fet. Vinga, al bosque. Torneu al bosque, rates. Hauríem rebentat la data, eh? Vista dreta. Qui ha mort a la línia? Marca. Sortim. Fuck. Som-hi. Ojo, va. Desplegament dreta. Digues.
Seguim. Desplegament esquerra. Tornem a la línia ja. Preparem l'alto. Alto. Vista esquerra, surt. Vinga, ràpid. Vinga, Recarreguem. Alto, darrere meu. Vista dreta. Foc. Una cosa, els tios que han vingut per la dreta, que ens han fet les càrregues darrere el mur de pedra. Sí. No sé si algú tindrà gravat, però jo era molt de barejar tota la línia, perquè mentre ells estaven disparant, he fotut tres punxades de la baioneta i m'ha matat a tres. I ells seguien disparant. Ha-ha. Em sembla que hi ha massa diferència entre el que es veu en tercera persona i el que es veu en primera.
Vale, seguim. Buah, desplegament esquerra, està imminent, eh? Tornem a la línia, ja. Desplegament esquerra, tornem a la línia. Preparem l'alto, alto, ens ajupim. Vale, aguantem posició, aguantem mà. Atent vermell amb tarmals, eh? Atent vermell amb tarmals. Vinga, la meva dreta i foc, la meva dreta i foc, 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 foc! Vinga, encerceu, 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 carrega, carrega, carrega! Carrega! Ho ha fet un... Bona, carrega, carrega! Carrega, mantenim, carrega, mantenim, que no li disparin! Retirada, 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 vinga, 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 fora, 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 fora! Quart bar mort. Parca, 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 a l'altre, si no fa línia, marca! Preparem l'alto o el dret recarregant. Ha estat bona, eh? Uau, m'anem a parlar de res, tio. Hem mort, Arnau. Vale, vale, viat, viat. Ha estat bona, ho hem d'aprofitar. Tu no sé què passa. Hi ha el botret, el MLF2. Hi havia dues persones, crec, que tenien el MLF2. Jo. Era, tornem a la línia, ja, a l'esquerra de la línia, dents, tornem a la línia. Rivers! Rivers, una altra vegada! Amb mi, Rivers, què ha passat? Desplegant l'esquerra, tornem a la línia, ja. Desplegant l'esquerra, de nou, vinga, tenim, seguida del... Tenim, preparem l'alto, alto, mitja volta, foc. Carreguem. No, has fotut un fic que flipes, eh, que s'obri? Però no entenc què ha passat a les altres nens, si em vola tot sencera, tio. Pensava que vaig anar a matar-te a disparar, però... No entenc, per això és involucrat amb la sincera de quin llatius. No ho sé. També et dic que estem a aquestes altures que la cavalleria està gairebé tota viva, la nostra. Això vol dir que no fot res. Tia puta, ens han admins, eh? No deixa passar alguna. Està anat tot bé. Li has fotut un fic. Sí. No, però crec que tu crec que has disparat bé encara, perquè l'arma està lluitant a la mort. Llavors ja només queda una línia, que ha fet tot un fic que fes des que s'ha guanyat. No, aquella ja va abans. Ah, vale. Però final, eh? Què he fet? Perquè tu no eres de metge. No, jo no vaig de metge. Ah, doncs perdona, llavors... Perdona, que s'agueri. Ah, vale. Bueno, és que jo n'he matat a un, però crec que era un soldat de línia normal. No, això és un oficer d'aim, és una altra cosa. El que passa és que l'havien matat, o sigui, un de línia era un 3, un de línia li ha fotut una vallatata i l'han matat. O sigui, era el vallat o no sé qui era. El que ha mort. I el d'arma ho estava lluitant amb la mede, i el metge ha dit, aquí m'han dit. El problema és que m'estava movent i he tret a cancel·lar l'última disparació. Saps? O sigui, quan ens hem girat he disparat, però en aquell moment, com que he fet clic per disparar... Jo no sé com ha sortit d'allí. El primer que m'agradaria dir, perquè tenia dos línies disparant-te... Altre cop m'ha changed. És que això no és quan ja fem m'ha changed, tio. Què dius? Veia tot se talla. És live o no? No. Però no mateu ningú. O sigui, no mateu. Passa'm a la gent, deixa aquesta, és el que hi ha. O sigui, esquerra i el vellator,
no sé com ha sobreviscut a la pele, però és que a més tenies una línia a l'esquerra disparant, una línia a la dreta disparant, i ningú t'ha portat. L'hem posat a la taula una vegada. Se m'ha quedat carregant. On estan els spawn? No ho entenc. Cabra. A més, diria que la cavallada de la CI va amb nosaltres avui, no? No està res. A veure si ens posicions. Surti de baix. Para l'alto, anul·lo l'alto. Tercer, semis ojos, si els veus, per favor. Rivers. Tira. Rivers. Preparem l'alto. Vista dreta. Tenim una lleugera davant. Me cago en ser puta vida. Vista dreta, que miro oficials. Movem. Disparen! Sortim. Han donat un, no?
O més, més a la lleugera. Més en mapes urbans com aquest. Sí, va tenir una línia molt gran davant, eh? Imminent. Uah, és un mapa de 3 strike, tio. Remat de matenicis. Ja podem sortir d'aquí. Ja podem sortir d'aquí. Darrere, està darrere. Preparem l'alto. Desplaçament esquerra. Preparem l'alto. Alto, alto, esquerra. Foc, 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 foc. Vinga, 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 rebentem, rebentem. Molt bona, nano. Molt bona, tenim. Una lleugera. Vista dreta. Tercer mort. Quart, quart. Vista dreta, la que puguem. Surtem. Desplegament esquerra. Preparem l'alto. Alto, alto, esquerra, foc a la puta línia de merda. Que bona. Vinga, vinga, vinga. Fora, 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 fora. Desplegament esquerra ja. Surtim, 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 surtim. Surtim, surtim, línia, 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 línia. Som a la dreta, a la dreta i carreguem, a la dreta i carreguem. He mort, he mort. Ah. Com odio els putos dos poques. Hem fet damas, hem damas. A veure què passa aquí. Buah, si millor s'entra el poble. Darrere, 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 darrere. Vinga, cavalleria. Se la poden guanyar? Sí, sí. Hem fet molt mal, hem fet molt mal. Ens hem comat una línia sencera i gairebé una altra. També hem rebut, però bueno. No, què fa? Què fa mal, tu? No, no, no hem fet molt mal, la cavalleria. Vinga, vinga, vinga. Oh, que ens hi fa. Rega, rega. Hi ha una línia de les nostres que està massa apartada de tomar por culo, tio. La primera PP és que està fent, està fent el culac. Per què pregunto? La gent està pagant aquí les aigües aquest volat. Què estan fent, tio? Estan massa lluny, no sé on estan tant. Ah, sí, estan a l'inici del poble. Han perdut d'una manera que la cavalleria, però d'una manera... L'hòstia, la barba d'acció extrema. La cara, la UPP aquesta, val, el mapa en 3. I mira quina discrepància. Mira quina discrepància. Estàs tan nadant, i per què no? I per què no forma així? Si així no ens donen més bales. És cedo, cedo, cedo. Depèn de la puta lleugera, la PP aquesta... Han de fer ofensiva, tio, som més. Lleugero, no sé què, es formen tan malament, no sé què puta estàs contra. Home, la veritat és en línia. Desgraciadament no puc participar, tio, perquè no sé què em passa, tio. Espera, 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 espera. Sí, no em deixa, tio. Estic infinitament amb la gana del mapa. Has passat el high i no has fet res, no? Sí, sí, no has fet res. Però bueno. I has instal·lat el mod? Sí, sí, però no funciona. Da igual, ja m'he sortit. Vaig a fer el sopar. Hola, tio, però tampoc estan f***ing, però de veritat s'havien d'anar a l'extrem del mapa? Que faran baixar i marxar o què? No és d'humans. Està guanyada aquesta. Bueno, però espera't un moment, Talos. Aquesta ronda, si no guanyem aquesta ronda... Hòstia, Raup, és que la veig, l'estic veient, i aniran ells, els hi formaran a la puta cara abans que els aviats arribin, i els donaran una càrrega que s'anarà a la meitat, ja veuràs. I els aviats, en comptes d'aprofitar la venta numèrica i anar fotent trets, hi aniran. Queden... No. Queden... Ah, bueno, la nostra funció ha estat mamar i rebentar, però... Bona. I ara que no, no els deixeu recarregar, que estan... No. I a més han recarregat els altres. Hi ha un que ha recarregat que és random. Qui està disparant? Ah, que té!
Ha sigut èpic. Sí, sí, ha estat èpic, però... És que... Ho sento també en aquest sentit, però és que era impossible. Primera guanyada, anem bé. Oh, mireu el top, Anus. Mireu el top. Vermell, Herbie, John... Fins al 4, tot en calets. Mateix pots tu, vermell. S'ha de ser... Hem de fer la mà. 54-67. No, però ha canviat d'equips, eh? Acaba de canviar d'equips. Érem 54-67. Vale, vale. Puta, el polític. Ha vist tu que venia a la dreta, vermell? Copia amb la dreta, la que puguis. No la veig, eh? Per anar al tu. Des de la silla no l'he vist. Al tu, pista dreta. Però si hem guanyat 54-67, és èpic, eh? Vista esquerra, amb mi, vista dreta, foc. Hi ha una línia, no sé, potser algú ha tret? Diria que no. Sortim esquerra. I no puc sobre davant. Aquest mapa és complicat perquè tinc molt poca referència. En qualsevol moment canvia sí. Totalment. Vigila perquè som la línia més elevada i més a la dreta. Si ens pillen, ens pillen sols. Copiat. Desplaçament a esquerra. Tornem a la línia ja. Desplaçament a esquerra de nou. Mira que és la torre. Tornem a la línia. Vinga, movem, desplaçament dret, ja, movem. Tornem a la línia. Preparem-la tu, alt, esquerra, foc, no ens hem vist. Que bona. Veus la línia que hi havia darrere, no? La tinc la piedra. Vista dreta, sortim. Posa't a l'esquerra, Pol. Situació de combat, desplaçament de dreta. Tornem a la línia ja. Rivers. Preparem l'alto. Alto a la meva esquerra, foc a la línia. Mantenim la posició. Tenim la posició. Alto el foc. Vista dreta. Sortim. Vinga, movem. Preparem l'alto. Desplaçament dreta. Copiat. Desplaçament dreta. Aparquem. Tornem a la línia ja. Preparem l'alto. Quart caigut. Copiat.
Al tubi, esquerra, foca-la, que no s'escapin. Vols dir per nau? Vista dreta, sortim fora, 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 no, per dreta, dreta. Uah, mitja mort. Tornem a la línia. Preparem l'alto. Al tubi, vista dreta, dreta, recarregant. Vale, vale. Vista dreta, sortim fora, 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 Venga, Fox selectiu. Vista dreta. Surtim. Desplaçament esquerra, remblant l'alto. Alto, a la meva esquerra i foc. Campeón, Vale, nanos. Ei, vinga, uniu-vos. Arribeu tard, eh? Sí, sí, sí.